Aquest noi que tinc al meu costat és en Roger Noguera. ¿Qué tal? Mucho gusto, encantado. Té 19 anys, està estudiant un grau d'enginyeria informàtica, però no jutgem la gent abans d'hora, eh? És informàtic, però potser és un paio ben normal. En Roger viu a Castelldefels. Li agrada la informàtica, el tennis, el bàsquet, les sèries de televisió i el futbol. Ah, i me n'oblidava. En Roger és capaç d'aguantar qualsevol cosa doblegant el seu llavi inferior. A mí me da lo mismo. T'han dit mai per algun sobrenom o alguna cosa per culpa del teu llavi, tipus rap o besugo? No, me deien poder labial. Poder labial, el nano del poder labial. Jo tinc aquí una capsa plena de coses, els hi aniré donant, i ell ha de ser capaç, només amb el seu llavi, d'aguantar-se a l'aire. T'expliques fenomenal. Pot de típex. Qué bonito. Un senyor amb una espasa. Uy, mira, mira. 2 tomàquets dels de sucar. ¿Eso de qué tiene tomate? I unes bambes d'anar a córrer. A part de poder mantenir coses a l'aire, el llavi del Roger l'ha tret de molts problemes. Pot pelar un plàtan mentre truca per telèfon. Es que esto es para mear si me echa una gota. Pot escriure igualment encara que tingui una mà malament. O fins i tot es pot entretenir amb el que ell anomena la catapulta infernal. Yo lo veía entrar y salir de casa, pero no notaba nada raro. Era un tío normal. El que no sabem encara és quant pes és capaç de suportar amb aquesta força labial. 100 grams. $200 grams. Quina passada. 300 grams. 300 grams és el màxim que pot aguantar el llavi d'en Roger. Sumamente, extremadamente, hiper espectacular. Bé, doncs, Roger, gràcies per ensenyar-nos la teva habilitat. Em podràs firmar un autògraf? Sí. Merci. Posa per empeio amb molt d'efecte. Home, posa per empeio, ja està. ¿Y ahora qué? ¿Ahora qué? Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.